Què és la metabolòmica? L'avenç tecnològic permet estudiar un gran nombre de molècules implicades en el funcionament d'un organisme. La metabolòmica se centra en els metabòlits, les molècules intermèdies o resultants que participen en les reaccions químiques del metabolisme. Tot plegat permet obtenir informació valuosa sobre el que provoca canvis en la salut. La metabolòmica ens dona la visió més propera del fenotip, és a dir, el resultat de la interacció entre els gens de les cèl·lules i l'estil de vida que portem, el que mengem o la influència dels factors ambientals. Fent servir diferents tècniques, la metabolòmica permet saber què passa i identificar els metabòlits causants com a biomarcadors. Això es fa servir per confirmar els efectes beneficiosos dels aliments funcionals. El que mengem produeix una sèrie de canvis que deixen rastre al metaboloma, però no exclusivament. També s'utilitza per prevenir i fer diagnòstic. Una determinada concentració de certs metabòlits en sèrum o orina, per exemple, alerten del risc que té una persona de desenvolupar algunes malalties.